Ahir al matí va obrir les seues portes la tercera Fira dels Majors de Gandia, un esdeveniment realitzat als jardins de la Casa de la Marquesa que ha finalitzat esta mateixa vesprada. Al llarg de dues jornades s'han celebrat exhibicions de les activitats realitzades durant tot l'any pels diferents centres de convivència i una fira d'empreses relacionades amb el sector. A més, en esta fira s'ha fet homenatge a Juan Manuel, el fins ara director del CEAM de Gandia i que durant molts anys està lluitant per oferir activitats a la gent gran, treballant de forma incansable per ell. Aprofitant aquesta fira del Major i seguint que coincideix amb l'acomiadament que fem del director del CEAM, voldria dedicar-li unes paraules a Juan Manuel, unes paraules de moltíssima estima i de molt d'agraïment, perquè Juan Manuel ha estat 33 anys treballant a la ciutat de Gandia per als nostres majors. La seva dedicació i la seva professionalitat ha fet que sempre haguera un tracte molt directe i molt estret amb l'Ajuntament de Gandia, però sobretot que els nostres majors estigueren perfectament cuidats i perfectament estimats. Això ha convertit el CEAM de Gandia en un dels centres referents del País Valencià i això és gràcies a Juan Manuel. Avui anem a entregar-li un record de la ciutat per la seva tasca i li desitgem moltíssima sort en la nova etapa vital que li enceta avui. Tallers, exhibicions i actuacions s'han pogut veure a esta tercera Fira dels Majors de Gandia, on també els professionals han ofert informació educativa, teleassistència, residències, menjar a domicili o viatges. Tot un conjunt que ha fet que els assistents estiguen en entretinguts i a la vegada informats. Una fira en la que participen de 9 stands de diferents per a farmàcies, agències de viatges, balnearis, residències i després també tenim les actuacions de tots els participants durant el al llarg de l'any dels nostres cursos i també tenim per l'actuació del Parc Music, tenim actuació també de la rondalla del CEAM, de lo que seria Ballem, de l'associació de Ballem i més, i després també té tota una sèrie d'activitats al llarg del dia. Dos jornades intenses per als participants que han disfrutat mostrant el que realitzen durant la temporada d'activitats, però també per al públic assistent que ha vist la gran varietat de tallers que possibilita als usuaris del centre de convivència relacionar-se amb altra gent i ajudar-los tant en la part física com mental.